motiu. Perfecte. Doncs ha anat molt bé perquè vam ser més ens hem retrobat amb el Jordi, amb el Miquel Àngel, que era amb ell un poc de temps, el Jordi fa una mica bastant més temps, que ja passa, ha passat fa uns mesos també el Departament d'Economia, Senda, ja que ara funcionava la Funció Ciutadana, està escrita en aquest departament, a l'igual que infraestructura. Són dues organitzacions molt diferents, és una unitat orgànica, una altra una empresa mercantil, però tenim uns trets comuns, com és la transversalitat, i que actuem d'alguna manera molt en xarxa amb tots els agents de l'administració de la Generalitat, però també de la societat civil. Nosaltres, com sabeu, la nostra funció és contractar i després controlar la projecció, la construcció i el manteniment d'infraestructures que ens apega el govern de la Generalitat, tant que sigui per l'administració, els diferents departaments, com entitats. Per exemple, Ferrocarrils, que també estan per aquí, el Palau, també ens han encarregat. Aleshores, això comporta que, dur a terme aquests encàrrecs, ens interrelacionem molt amb els agents. A nivell polític, a nivell tècnic, entre tècnics del departament i tècnics nostres, però també amb tècnics de les empreses públiques, de les consultores, els col·legis professionals, les associacions, les xarxes, és com viu amb nosaltres. Som a la vegada un mòdul d'una xarxa i branca, d'una xarxa molt més gran, que és la nostra administració. Per tant, quan el Jordi va comentar la primera jornada aquí, jo vaig veure com una oportunitat de poder-nos encabir amb aquesta manera de treballar, dependre de tots vosaltres, que aquí ja porteu molt temps treballant i tirant endavant molts projectes, i va ser molt benvinguda, i esperem poder aprendre molt d'aquesta sessió i de les que podem compartir, i anar potenciant les relacions entre les organitzacions, entre les entitats, entre les persones que hi treballem, que crec que és un actiu molt important. Les organitzacions i les entitats no deixen de ser processos inanimats, d'alguna manera, i també amb els ciutadans, que és el gran punt que crec que ens falta a moltes organitzacions. No només que ens falta el que formem part, sinó a qui van dirigits els nostres serveis. I aquí és on crec que l'atenció ciutadana té un gran paper d'apuntar el que cal dir en cada moment i el que esperen en cada moment de cada un de nosaltres. Per tant, benvinguts a tots, benvinguts Jordi, jo no tinc res més a dir, moltes gràcies per treballar. Gràcies, president. Nosaltres som una mica nòmades i ens agrada anar per totes les seus, per tots els departaments, però ja, la veritat és que amb la seva infraestructura hem descobert una bona instal·lació i que repetirem ben segur. Avui és la 26a comunitat de pràctica de xarxes, un número tan elevat, ens elata una miqueta, vol dir que aproximadament Sergi deu fer 10 anys, no sé si deuen estar celebrant-lo ja, i a més és aquesta la que cada any és una cop que torna per Nadal, és a dir, per desitjar-nos de bon Nadal inventem gairebé una convocatòria, no, ens la inventem perquè avui tenim un cas pràctic que és molt interessant, ens explicaran el Francesc i l'Encarna, ens explicaran com funciona en l'Arxiu Nacional de Catalunya. Nosaltres, amb ben poca cosa tenim a dir, jo l'únic que us volia dir abans és que l'altre dia vaig fer la presentació de la guia de visualització de dades, és que ara no he posat cap slide i no me n'adonava, però i ens va saber greu que algunes persones que esteu aquí a la sala us vau quedar sense poder entrar. Va ser greu també perquè vam doblar el nombre de persones inscrites de la capacitat del centre Movistar de la plaça de Catalunya i volíem premiar aquesta fidelitat i constància amb assistència, havent obert les portes i que passés tothom i no ens va ser possible perquè sabeu que és un centre que no és pas nostre. A la guia aquesta, suposo que l'heu consultat tothom, també ens sembla que marcarà un abans i després amb el tema de l'exposició de dades i no us faré més publicitat. Sabeu que més enllà de l'identitat o de la imatge gràfica,
el que intento explicar a la guia és de quina manera hem de representar les dades i per aconseguir determinats objectius, però sobretot per apuntalar i per reforçar la presa de decisions al màxim de lliure per part de la persona doncs, que llegeix o que visualitza la infografia o el gràfic. Ara sí, també us vam dir en la mateixa presentació, però ja fa dies que insistim que no és ben bé objecte de la guia de visualització de dades, però sí que hem decidit començar a comunicar en aquells serveis que puguem, sobretot continguts de primer nivell, en el web i el que ja veníem fent a les xarxes, aquesta mena de flaixos infogràfics, que gairebé l'exemple que us hem posat és més un exemple per substantiu i no tant per la literalitat. Ens agrada encara una expressió o una frase bastant més curta, sempre fem la broma de subjecte, verb i predicat, i una frase que acabi sent propositiva, que el ciutadà o la persona destinatària que el llegeixi acabi fent una cosa immediatament. En aquest cas, proposàvem que per abaixar la factura elèctrica, doncs el millor consell o la millor indicació que podem donar des de la Generalitat és que el consum mitjà o la potència contractada per un habitatge mitjà és de 3,45. Això que és un treball que hem estat observant durant molt de temps, que ho hem estat debatent molt, si era convenient de donar el llindar exacte al qual recomanàvem de baixar la potència, i al final vam decidir que sí, les dades i el feedback que hem tingut ens estan donant una mica la raó. Us volem anunciar també que per poder posar aquests flaixos infogràfics en el web, al final no us estem descobrint res perquè són les imatges, els memes, les imatges que estem publicant a Twitter, no? Twitter et deixa posar imatges, et deixa posar text. L'únic que el que estem proposant és aplicar-ho en el món web. I en el món web, si en aquest primer nivell simplifiquem tant com us proposem la informació i el fem atractiu i fem que sigui una idea propositiva, com us deia, la gent entrarà, el dia s'entrarà molt més a consumir aquests continguts, tant els de segon nivell com els de tercer nivell. Per fer-ho possible, estem fent un evolutiu per fer adaptar els requeriments del Canvas. Nosaltres n'hi diem Canvas perquè és el programari amb el qual el fem. No? És un programari en línia que de moment fins a primers d'any no tindrem aquest evolutiu a GECO, que permetrà, com deia, adaptar-se als requeriments comunicatius i també als requeriments d'accessibilitat, que sabeu que ara ens hi posarem una mica estrictes. No? Llavors, mentrestant, us suggerim que aquells que tingueu temps ens escriviu a xarxes, o si és tothom, gairebé ho podíem enviar a tothom, de compartir la plantilla que tenim en el Canvas, en el programari aquest en línia, perquè jugueu també vosaltres per compondre aquest tipus de flaixos infogràfics i els publicar de moment en xarxes. Però m'ho ben entès que a partir del gener, a mitjan gener, us proposarem ja de tota aquella informació, no tan sols de serveis, sinó de vegades també continguts de notícies que siguin infografiables de tipus flaix, per distingir de les altres infografies, aquests flaixos, doncs us suggerirem o us acompanyarem perquè ho publiqueu així. Molt bé. I la sorpresa o el petit regal de Nadal que teníem era també hem publicat la segona edició de la guia de missatgeria instantània, que encara que en el cas de Telegram sabeu que el govern ens ha encarregat doncs, que centralitzem tota la publicació de continguts de Telegram en els perfils de GenCat, per tant, a l'hora d'editar qualque cosa semblaria que podríeu fer, sí que us recordem que acollirem tots els continguts que ens envieu amb els braços oberts i si sou seguidors dels canals de Telegram ja no fareu la prometa que sempre faig de preguntar qui està donat d'alta no només els dos canals de Telegram, el unidireccional GenCat, el bidireccional GenCat 012, sinó els dos bots que tenim, GenCat Bot, que surt demà, va, ho preguntaré. Tothom està donat al GenCat, t'has donat d'alta al GenCat Bot o no? Sí. No, sobretot doneu-vos d'alta perquè ens trobem que la gent que no està donada d'alta es perd una part d'informació que després donem tothom percebuda. No? I també us recordem que hi ha un altre bot, que és l'equipaments bot,
que per quan tingueu algun tipus d'emergència, centres sanitaris, comissaries de Mossos i farmàcies localitzades al voltant vostre. Facilitat per les tu, Sergi? Sí, capitant. Jo voldria fer un break, una pregunta d'una carta als Reis, que és que els ens instrumentals, que no són una estació probablement, que quan dissenyava alguna cosa, penseu en donar-nos accés i fins partíceps del projecte, perquè si no, som una part molt important de l'administració de la Generalitat de Catalunya i no compartim una eina com pot ser aquesta, o altres. Per tant, és un prec que faria, molt de que tu has portat regals, jo he fet la carta al país. Completament acceptat. Seguint amb les novetats d'aquest últim trimestre i dels regals també, hem dissenyat una... Bé, més que dissenyat hem traduït una guia d'accessibilitat. No sé si... Ara? Així? Doncs... Bé, com sabeu, es va aprovar una directiva europea, un real decret, tinc els números aquí portats, tampoc cal que ho digui. Obliga tots els webs del sector públic a complir unes normes d'accessibilitat i el que hem fet nosaltres és crear una auditoria i estem revisant tots els webs de la casa perquè compleixin aquest reglament. A més, el web d'Atenció Ciutadana hem creat un apartat d'accessibilitat amb alguns consells. Lligat amb això, vam agafar una guia del govern britànic que comparteixen amb Codi Obert i la vam traduir al català. És la guia dissenyant per l'accessibilitat que pensem que està molt bé i us recomanem que us la baixeu. La tenim disponible des del web, d'atenciociutadana.gencat.cat, dissenyant per l'accessibilitat. I està separada en diferents pòsters segons el tipus de discapacitat. Poca visió, tenen unes recomanacions molt bones, pensem, i molt breus, concises, per aplicar el dia a dia, no només amb el web, sinó també en xarxes. Hem adaptat alguns d'aquests consells per xarxes socials, dissenyant per usuaris amb poca visió. Intenta utilitzar colors amb contrast i una vida de text llegible. Publicar tota la informació al web, combinar colors, formes i text. O sigui, són consells molt bàsics, però que a vegades passen per alt. Algo tan bàsic com si publiquem un vídeo a xarxes socials que tingui subtítols, que si posem algun text que al fons hi hagi un color que contrasti, que no siguin colors que puguin passar desapercebuts. Si creem una etiqueta només d'una paraula composta, que la segona sigui en majúscula per separar bé les paraules i facilitar la llegibilitat. Són consells bàsics. Us recomanem que us baixeu la guia des del web, atenciociutadana.gencat.cat, hi ha la guia completa i llavors hi ha persones amb necessitat. Intenta donar prou temps. Sí, us aconsellem que us la mireu, perquè no només pel web, sinó també per xarxes socials, és molt útil. Més novetats. El GIN de Twitter, del Jacob Plus, ha fet alguns canvis. Ara permet incorporar més d'un canal, si teniu una web, però per contra, degut a uns canvis a l'API de Twitter, no permet crear gins per etiquetes. Alguns teniu, doncs està desactivada aquesta opció, i per contra permet afegir més d'un canal. Això és un tema de l'API de Twitter, no és un tema nostre, van canviar i hem hagut d'adaptar. I a més també hem tret un nou component de GQ Plus que permet incorporar les últimes imatges dels canals d'Instagram. Veieu? És una novetat més i així es podem integrar millor els continguts. Avui m'he carregat la cosa. Google Alerts.
vosaltres, imagino que sou, també teniu accés a algun analítics per l'analítica de les vostres webs, doncs una de les coses que pensem que és bona d'utilitzar, Google Analytics es va migrar l'1 de gener del 2018, que és una eina que és bastant potent, costa bastants diners, ho paga legal, i estem intentant impulsar l'ús. Per la part de xarxes socials, un dels usos que pensem que pot ser útil és veure la proveniència del tràfic, a partir de quina xarxa social ve. És una de les coses que es pot fer, veure del trànsit que tenim al nostre web, quina part representa les xarxes socials. Quina part ve de Twitter, quina part ve de Facebook, Instagram, YouTube, etc. També una altra de les possibilitats que permet és veure dels usuaris de les xarxes socials que han vingut a partir d'un enllaç d'aquests, quin comportament tenen. Els usuaris de xarxes socials consulten més pàgines, estan més temps, o sigui, és un segment que també és interessant d'explotar. I bé, ja finalment també una de les possibilitats respecte a xarxes socials de Google Analytics és que permet etiquetar les campanyes de difusió. Que sobre aquest tema estem treballant en difusió, una direcció general de difusió, per coordinar un pèl millor com fem les campanyes a la xarxa social, fins ara una mica caòtic, i bueno, intentarem redactar un seguit de dades pel marcatge de les campanyes a les xarxes socials i també us demanarem que vehiculem totes les campanyes a través de la Direcció General de Difusió, que és qui té una visió transversal. O sigui, a vegades ens demaneu, doneu d'alta aquest anunciant perquè pugui promocionar-nos un post, un vídeo, o que sigui, publicar un contingut directament, doncs ara demanem que ho vehiculeu a partir de difusió, que és qui acaba autoritzant les campanyes, els pagaments, i llavors nosaltres ho donarem d'alta i de baixa. A partir del febrer del 2019, per tal d'evitar malentesos que hi ha hagut, donarem de baixa tots els partners i llavors els activarem i els desactivarem a mesura que iniciïn o s'acabi una campanya de difusió. Perquè ens havíem trobat que a vegades algun partner doncs, publicava o promocionava postos fora de campanya. O en un cas és una emergència, em sembla que va ser fa dos estius, ens vam trobar que durant una setmana de moltes pluges estaven fent campanya de difusió de l'incendis, estaven invertint. I bueno, la gent ens deia, segur que hem de vigilar ara, si està plovent no hi ha res. Per intentar controlar una mica millor, és un tema que ha anat creixent i la previsió que té difusió és de que la inversió en xarxes socials segueixi creixent els anys següents. I encara tinc més temes, eh? Avui portem d'estar de dos. Els que teniu blogs amb WordPress, hem començat els tràmits per passar per migrar en el business plan, un pla millor, que tindrem algunes funcionalitats extres que fins ara no teníem, que són una millor integració amb Google Analytics. Fins ara no podíem integrar l'analítica de WordPress amb Google Analytics, amb el blog sí que podrem. Podrem personalitzar totalment la plantilla dels blogs i tindrem millores en SEO i en accessibilitat. Són algunes millores. Això ens ho vam nosaltres, a la pràctica no us hi trobareu fins que estigui activat, us podrem recomanar alguns plugins per instal·lar i algunes millores, això ja us aniré a comentar. I ja acabo, és l'últim. Alguns canvis que portem a les xarxes socials, tots els temes aquests us enviarem un correu demà amb el vídeo de la COP i els vídeos. Flickr ha canviat les condicions dels plans gratuïts, Flickr la fem servir nosaltres. Fins ara era emmagatzematge il·limitat i ara han canviat, perquè hem vist que alguns usuaris ho feien un mal ús i ha passat el pla gratuït, que és el que tenim nosaltres, amb fotos i vídeos. Hem mirat els canals corporatius i Flickr cada vegada es fa servir menys, perquè ja tenim Instagram, Twitter i Facebook ja permeten publicar imatges, però els canals que encara tenen activitat a Flickr
encara s'hi queda bastant de marge, o sigui, no ens preocupem. Segona novetat, Weibo, no sé si coneixeu, vindria a ser un Twitter xinès, doncs ha anunciat que donen accés al seu govern per votar continguts de la seva plataforma. Amb l'excusa dels rumors i la desinformació, doncs diuen qui serà qui jutjarà o censurarà els continguts serà directament el govern. Això és, ho hem posat no perquè tingui presència avui, perquè em sembla que ningú té encara, però sí que ens marca una tendència que altres plataformes, com Facebook, que tenen molts problemes amb el tema de la informació dels continguts que es difonen a la seva plataforma, doncs és una tendència que ens podem trobar, que properament aquí també implementin alguns tipus i ens trobem que volguem publicar una cosa i dir no pots publicar perquè algú ha censurat. Més notícia, les stories segueixen en terreny, stories que va començar a Snapchat, llavors se va copiar a Instagram, llavors se va copiar a Facebook, WhatsApp, doncs ara també a YouTube, pels canals que tinguin més de 10.000 subscriptors, doncs també ha entrat la possibilitat de crear stories. Contingut efímer, que dura a les 24 hores, és fàcil de consultar, i sembla que amb les franges d'edat més joves té una acceptació molt més alta que els continguts orgànics. Les plataformes digitals han fet lobby en el Parlament Europeu per l'article 13 de la nova directiva del Copyright Europeu. No sé si esteu al cas. Simplificant molt, és que aquest nou reglament, especialment en aquest article, el que obliga és a les plataformes a tenir mecanismes per evitar la publicació de continguts que puguin infringir una norma de copyright. Per exemple, a la pràctica, un meme, que tu agafes una imatge o un frame d'una pel·lícula o un tall d'un vídeo, doncs diuen, tu YouTube o tu Twitter has de ser capaç de, quan jo, usuari, pengi una imatge, de bloquejar perquè infringeix les normes de copyright, no pot infringir. Això vol dir que tot haurà de passar per una censura de copyright, de moment no ideològica, només de copyright, però bueno, el deixat amb el govern xinès, doncs que aquí a Europa ja estan també intentant protegir en accés o sobreprotegir els continguts. S'hi han oposat en YouTube, Facebook, Google, Amazon també, fins i tot la lliga de futbol també s'ha oposat, que és un dels que pot sortir més beneficiat, perquè hi ha gent que penja un gol de tal, doncs també s'hi oposen perquè és prohibir o bloquejar una mica la llibertat i tema d'infraestructura és insostenible per ells. Tot el contingut, haver-lo de revisar i tenir tot un arxiu de què és que té copyright o què no, bueno, ja ho tenen bastant de feina. Llavors, un estudi que va sortir aquesta setmana deia que ja per primera vegada la xarxa social supera el diari en paper, la premsa escrita, com a font d'origen de notícies per als usuaris de més de 30 anys. I entre els menors de 30 ja és sens dubte la primera font. O sigui, majors de 30 ha superat ja el paper, la tele està molt per sobre, menors de 30 ja l'origen d'on s'informen, el canal d'informació ja són les xarxes socials. Per davant dels webs digitals, per davant de la ràdio, per davant de la premsa, per davant de la tele. Perquè la tendència és que aquesta gent va creixent i cada vegada doncs, ens anem informant o la tendència és anar-nos informant per aquests canals. I acabo. Telegram ahir va estrenar la versió en català i aprofito també per dir que em sembla que ens faltaven 10 o 20 seguidors per arribar als 10.000 en el canal. Els que no estigueu, som desafortunats a ser al 10.000. I ja està. Si hi ha alguna pregunta sobre el que m'he explicat fins ara, podeu disparar. Dani, digues. Del tema d'accessibilitat? Sí.
implicarà algun redisseny del web de GenCat? En principi, el que tenim compleix, però si detectem amb aquesta auditoria externa que hem encarregat que hi ha algun canvi, us en informarem. Sí, sí. Per exemple, el pèl de baix, sobre un mitjan, allà on hi ha la l'avís legal, no sé si hi ha prou contrast o no. S'està revisant, eh? Una auditoria de totes les components del framework corporatiu i del que surti, doncs el proveïdor ho haurà de revisar el primer trimestre de l'any. La majoria de defectes seran sobretot de desenvolupador, o sigui que vosaltres no haureu de fer res, i després la part d'edició, o sigui, doncs, textos més curts, més planers, edició de més accessibilitat, imatges amb text alternatiu, però ja us anirem informant. També us enviarem l'enllaç a la guia. Mireu-vos-me, perquè heu vist que és molt fàcil, te la llegeixes en 5 minuts, però el contingut que hi ha és molt útil per a tots. I si hi ha més preguntes, passem al cas pràctic. Em penso que escriu l'Encarna de l'Arxiu Nacional, que serà molt interessant perquè ja l'he vist. Bon dia, anem a explicar el cas pràctic de les xarxes socials de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Les xarxes socials de l'Arxiu Nacional tenen 4 anys de vida, van començar al setembre del 2014, per tant, ara hem fet 4 anys, el 2018. Per començar a parlar de les xarxes socials de l'Arxiu Nacional, recordem el cas que fa l'arxiu, quina és la missió de l'arxiu. Fixeu-vos, l'arxiu és un rotllo, és un escrit molt llarg, diguem la que seria la missió, però fixeu-vos, administrem, salvaguardem i preservem els arxius i registres del govern i de l'administració de la Generalitat de Catalunya i també la documentació dels individus, organitzacions o entitats catalanes, amb finalitat perquè les persones, és a dir, la societat, pugui descobrir, usar i aprendre d'aquest patrimoni documental. Afavorim la consolidació d'una societat lliure, oberta i democràtica en assegurar, fixeu-vos, en assegurar l'accés als documents. És un instrument essencial per garantir drets dels ciutadans i el control d'actuacions dels poders públics. I, en conseqüència, facilitem els mitjans per a la recerca i el descobriment d'experiències i memòries individuals i col·lectives. Bàsicament, això ens dona un doble perfil, un doble rol de l'arxiu. És a dir, és un servei, per una part, de l'administració pública que garanteix drets dels ciutadans, seria la primera finalitat de l'arxiu, i la segona, evidentment, és un centre de cultura i investigació. D'alguna manera, les xarxes socials reflectiran aquest doble paper que té l'arxiu. Pels que no conegueu l'arxiu i explicar-vos més bé les funcions, hem posat un petit vídeo produït per nosaltres mateixos, que tenim a YouTube, i per veure una mica el que fa l'arxiu en el dia a dia, des que entren els documents... El so. Això em sembla que no se sent per aquí l'ordinador. Bueno, això fa una visió del procés des que entren els documents a l'arxiu. En aquest cas és una transferència d'un arxiu departamental. Com arriba, com es classifica els primers tractaments, neteja, classificació, primera descripció dels documents. Els companys del fons estan fent les primeres descripcions aquí davant. Hi ha una persona que està netejant físicament brutícia, etc.
les referències, és molt important posar les referències que ens permetran després accedir a la documentació. Procés de restauració quan cal restaurar els documents, és el taller de restauració, en aquest cas. Aquí hi ha el document ja restaurat, en aquest cas. Una digitalització, tractament digital, per conservar el document que hem restaurat o, sobretot, per aquells de grans dimensions que facilita després la consulta. La descripció són l'elaboració dels instruments de descripció que ens permetran després accedir al document amb facilitat. La instal·lació, col·locació dels documents en material de preservació perquè no es degradi, etc. I com aquesta documentació la portem en el dipòsit, a la cambra on guardarem la documentació. Estaríem ja en el procés en què, des de la sala de consulta, es demana presencialment consultar la documentació. Si serveix als usuaris, als investigadors, la documentació, no més de tres capses, tres unitats simultàniament. La consulta es fa presencialment a l'arxiu o aquells documents que estan digitalitzats es pot fer des d'arreu del món, des, en aquest cas des d'una tauleta, des de casa, des de qualsevol, des de... com sigui. Podeu veure, per cas, aquell document que veiem que era un mapa, el podem veure digitalitzat, com ha ingressat, l'han restaurat, l'han descrit i es pot consultar. No? Tindríem tot el procés. Crèdits, etc. I tanquem això. Bé, vista aquesta introducció, què és l'arxiu, què fem en el dia a dia, com tractem la documentació, com la posem a consulta del públic, per què les xarxes socials? Com reflectirem aquest dia a dia? No? O per què? Es van plantejar al començament es partia aquí, hi havia qui entenia que l'Arxiu Nacional havia de tenir xarxes perquè hi havia altres arxius que en tenien, simplement pel fet de sense tindre molt clar el per què havia de servir. I també ens trobàvem al començament que potser s'entenia que les xarxes socials era un element molt lúdic i no tant una eina de treball. No? Partíem d'aquesta entrada, diguem-ne. Per què? Per establir i implantar un nou canal de comunicació entre usuaris i l'institució, per donar a conèixer l'arxiu i apropar els potencials usuaris al fons documental i a les activitats quotidianes del centre, i reforçar i completar una estratègia comunicativa junt amb la pàgina web. Serien els tres eixos fonamentals. Amb això, què pretenem? Què volem fer? Volem fomentar la participació i la col·laboració dels usuaris, adreçar-nos a l'usuari presencial, però també a aquell usuari potencial de l'arxiu, que no, potser no ha vingut, però li pot interessar conèixer la documentació i l'arxiu, i trobar ambaixadors de marca o funcionadors que ens ajudin a fer difusió del centre i de les activitats quotidianes de l'arxiu. Gestió. L'equip editorial. Bé, l'equip editorial som l'àrea d'acció cultural de l'Arxiu Nacional. És a dir, el que teniu aquí aquesta taula som la Carme i jo, la Carme Roca i jo. Som dues persones a temps parcial, no ens dediquem només a xarxes socials. Les xarxes socials han d'ocupar
un terç de la nostra activitat setmanal o diària, per tant, encara en temps parcial, i perquè en tot cas l'àrea d'acció cultural es dedica a publicacions, exposicions, web, de coses que tindria subgrup dintre d'aquest concepte acció cultural, seria difusió i comunicació de l'Arxiu Nacional, però és molt més ampli. No? I tenim suport temporal de personal becari d'una persona durant 5 mesos, el molt estirar, durant aquests 4 anys hem tingut una persona durant 5 mesos cada any. Els canals que tenim, els perfils que tenim són de Facebook, Twitter i YouTube. Metodologia. Anem a parlar d'un tema que per nosaltres és important. El tractament de les imatges. En cada publicació que fem intentem posar sempre una imatge, a més de la notícia que volem donar, sigui una notícia d'un fons, que han descrit un fons, un documental o que han fet una activitat. No? Partim, primer de tot, imatges patrimonials. L'arxiu guarda moltes imatges. Tenim més de 6 milions d'imatges. No? Se'n varia moltíssim i que ara no totes aquestes imatges les podem penjar a les xarxes. Només pengem aquelles imatges que estan en els fons de l'Arxiu Nacional i que estan disponibles al cercador Arxius en Línia. El cercador és allí on l'investigador, l'usuari, des de casa seva, des d'internet, pot consultar els registres, és a dir, els inventaris de la documentació, i de vegades hi ha documents que estan associats amb imatge. Les fotografies n'hi ha moltes. Ara d'aquests 6 milions, a molt l'estiran, hi deu haver mig milió de penjades, eh? O posem un milió, que estan penjades, per tant nosaltres treballarem sobre aquest milió, de mig milió o un milió d'imatges. No ho sé exactament, us poso, entro a Arxius en Línia perquè vegeu. Bueno, això seria el cercador i aquí ja hem fet una cerca a l'Institut Escola. Aquestes imatges són les que nosaltres agafaríem, accés a imatge enviada, aquesta imatge és el que podríem agafaríem i la donem a conèixer a les xarxes socials i ens serveix per il·lustrar o per donar contingut. No? Sempre referenciada al fons al qual pertany. Aquest subratllat d'aquí ens indica aquesta imatge a qui pertany, és a dir, en aquest cas és aquesta imatge que hem posat és del fotògraf Gabriel Casas, és del fons Gabriel Casas, sempre referenciarem. En imatges, moltes d'elles, per què ho fem tot això? Perquè estan subjectes a drets d'autor, mirem d'aquestes. Considerem que quan les agafem d'aquest cercador, que ja les han donat a conèixer, les donem a conèixer per ús, per difusió, no considerem, per tant, que estem publicant una cosa. Per tant, ni que estiguéssim sotmeses a dret d'autor, tenim biblioteques, arxius, centres que emmagatzemem continguts que poden tenir copyright, el que tenim és la potestat de donar-los a conèixer, perquè si no els donéssim a conèixer, mínimament, el que no farem és publicar tota l'obra d'una persona que té drets d'autor. N'hi ha que no en tenen. Per tant, és important remarcar que el que fem servir és fer ús de la difusió, no del concepte publicació. Aquí també que publiquem, no? Publiquem a les xarxes, però no és concepte publicació als drets d'autor. Segon, mera imatge. Imatges moltes vegades fetes amb el mòbil, són per mostrar activitats al dia a dia, no estan subjectes a drets, per tant és més senzill, fixeu-vos que ja no aporten la referència aquesta. M'he deixat de dir que la referència aquesta sempre està fora de la imatge per no malmetre el contingut de la imatge, heu vist que estava en un marc blanc al costat. No? Aquest cas és l'ingrés d'una documentació dels companys del Meteocat que estaven ingressant documentació. Bé, a continuació, a partir d'aquí, el dia a dia us explicarà el company de la Carme. Bon dia a tothom. Ara us parlaré de les publicacions. Per fer-ho així d'una miqueta més àgil, el que hem fet és agrupar-les en funció del seu contingut. Començarem per les activitats.
aquestes publicacions les fem servir per fer difusió de les exposicions, conferències, visites, activitats pròpies que fem a l'Arxiu Nacional. També per activitats en les quals participa l'Arxiu Nacional, com seria el cas d'aquest exemple, en el que estem recomanant, estem dient no us perdeu el programa de TV3, Quarts de Nou, en el que hi participava un col·laborador nostre explicant, parlant dels fons Pere Català. Sempre darrere de les nostres publicacions hi ha com a principal objectiu fer difusió dels fons que conservem. Un altre grup seria el destinat a donar a conèixer les novetats que es van produint el dia a dia de l'Arxiu Nacional, com són doncs, els ingressos de fons, nous instruments de descripció o catàlegs que publiquem. En aquest grup, la que diguem per nosaltres és més important seria la que porta l'etiqueta Ja és en línia, perquè amb aquesta etiqueta estem anunciant que un fons és accessible a l'usuari. Passem a la següent. En aquest cas, expliquem les tasques que fa l'Arxiu Nacional. Projectes, quins projectes s'està treballant, quins ingressos hi ha. També de vegades doncs, posem imatges del que s'està fent al taller de restauració, justament aquestes moltes vegades desperta molta curiositat. En aquest cas, el document del mes o en aquest, on sabies que són dues publicacions d'articles a la pàgina web i d'aquesta manera doncs, les fem circular per les xarxes. També hem fet alguna campanya, no sé si us en recordareu de la campanya dels papers de Salamanca, que sempre l'acompanyàvem amb aquesta lupa. Era una campanya per localitzar els hereus dels papers de Salamanca, els legítims hereus dels papers de Salamanca. Va ser una campanya que va tenir molt d'èxit i que ara estem recollint els fruits. Ara, diguem, amb l'etiqueta Restituïm, estem publicant cada vegada que un d'aquests hereus recupera la documentació de les seves famílies. En aquest cas hem destacat aquest perquè la Neus Sala va venir expressament des de Mèxic a recuperar la documentació que li van confiscar al seu avi. També participem en commemoracions quan aquestes les podem commemorar amb fons, amb continguts dels nostres fons, com és el cas de l'any Puig i Cadafalch, en el qual evidentment vam participar perquè el fons el conservem a l'Arxiu Nacional, i en aquests moments doncs, hem estat participant de l'any del Patrimoni Cultural, l'any europeu del Patrimoni Cultural. També seguim l'actualitat commemorant les efemèrides històriques. Aquestes també són molt importants per l'Arxiu Nacional perquè són publicacions que, com que les documentem amb fotografia històrica o amb documents de l'època, doncs, acostumen a tenir molt d'èxit. Aquest és un exemple, un tuit del 80è aniversari dels bombardejos de Barcelona, que no sé si es veu, quasi bé 900 retuits. També aquestes commemoracions, aquestes efemèrides, aquests aniversaris, com que els acompanyem de contingut, no només per la imatge, sinó també una breu explicació de la imatge, de vegades generen debat entre els nostres seguidors. I aquest exemple l'he posat perquè de vegades el que hauria de ser una resposta immediata, que és el que recomana les xarxes, nosaltres no la podem donar perquè no ens pregunten
coses, diguem, fàcils de respondre al moment, com en aquest cas, per exemple, se'ns qüestionava si aquestes dues persones eren brigadistes internacionals, com nosaltres dèiem, o no ho eren. Llavors, bé, vam trigar 4 o 5 dies a poder comprovar amb el fons, etc., amb els altres companys de l'àrea dels fons històrics, doncs, si realment ho havien fet bé o no, i ho havien fet bé, per cert. Però bueno, també ens agrada que hi hagi debat, eh? Perquè vol dir que la gent ens segueix i un diu una cosa, un altre, i entre tots doncs, enriquem. I a més, totes aquestes aportacions que la gent fa a les nostres imatges, també les incorporem després en la descripció que teníem d'aquell document. Ja per acabar, tenim el grup de les publicacions que en diem de recurs. Són publicacions que fem servir quan, per època de vacances. Són publicacions fresques, intentem que siguin una mica divertides, d'entreteniment. Aquesta, per exemple, que hem escollit era una campanya que vam fer aquest estiu dels retrats de l'Arxiu Nacional, cada dia penjàvem, o dia sí, dia no, penjàvem retrats que teníem en els nostres fons, i aquesta doncs, ens agrada molt perquè té una singularitat molt especial, no sé si algú se n'adona de quina és. De fet, és que aquests personatges estan somrient. És una imatge de principis del segle, 1910, almenys, i en aquella època poques persones, exacte, tots surten allò amb molta compostura. Bé, això acabem una miqueta. Les publicacions, tornem a la paraula al Francesc. Seguint, per cas, fem un repàs ràpid a l'analítica balanç que podem fer des del mes d'octubre, en dades, des del 14 fins al mes de setembre d'enguany, tindrem aquests 4 anys. En Facebook, tindrem sempre aquí tant, ens veieu, anem creixent relativament, som modestos, no tenim molts sintetitzants, però sempre és positiu, anem pujant. Les entrades anuals, el primer, els simpatitzants, és acumulatiu, els m'agrades és acumulatiu, interès, la base en milers anual. Les fonts, això està tret directament de gent que cram, i el perfil que donaria a Facebook, els simpatitzants, el tenim a l'esquerra, les entrades, doncs tindríem aquests 3.615 simpatitzants, per 1.795 entrades, que representa un simpatitzant per dues entrades, per cada dues entrades, més o menys. Però sí que el que veiem aquí és una tendència bastant paral·lela, ascendent, no espectacular, som conscients, però tampoc creiem que sigui fonamental. Aquí el Twitter seria similar, aquí s'ha encertat unes dades, però és igual. Els seguidors van pujant, també, és molt semblant. Els tuits enviats han anat creixent, són gairebé 2 diaris, tot i que els fem de dilluns a divendres. La gràfica encara és més similar d'una amb l'altra, els simpatitzants amb els tuits enviats. Aquí la relació és de 1,5 aproximadament de seguidors per entrades fetes. Potser en el Twitter, que podem fer les comparacions, ens interessa més que veure seguidors, tuits enviats, és veure el benchmarking. Ens comparem, l'Arxiu Nacional, ens comparem amb la Biblioteca i Arxius Nacionals del Quebec, amb els Arxius Nacionals francesos, amb el compromís d'ells, i Arxius Estatals, que és el portal Pares, portal d'arxius espanyols. El portal Pares, a diferència dels altres que som centres únics, el portal Pares agrupa tots els arxius estatals d'Espanya, amb el qual aquí hi ha 10 o 12 arxius. Per això, en tot cas, les entrades, és aquest carabassa final, té aquestes oscil·lacions, segurament que són les puntes cada un dels arxius en diferents moments. L'Arxiu Nacional, aquest carabassa més gruixut, és molt similar al que tenen els arxius canadencs del Quebec i els arxius nacionals francesos.
tot i que l'Arxiu Nacional de Catalunya no té res a veure amb els arxius nacionals francesos, evidentment, de dimensions i de capacitats. No? Aquí, que serien les publicacions, ja es veu que en tot cas l'arxiu estem a un cert nivell similar al que serien els canadencs i els francesos, però jo diria que guanyem respecte als altres, que ens comparem quan mirem l'interès. L'interès, aquella relació entre publicació i les interaccions que hi ha dels usuaris, veiem que l'arxiu nacional està per sobre de tots els altres. Aquesta punta creiem que es deu amb aquelles campanyes que us deia la Carme en el moment del retorn dels documents de Salamanca i de buscar els hereus, doncs va haver un interès molt marcat, per això hi ha aquesta punta, però si ens retraiem veiem que sempre estem per damunt dels altres. El haver-hi aquesta punta tan alta fa que estigui molt baix els altres punts, però veiem que sempre nosaltres estiguem per sobre. Bé, per acabar, a nivell de conclusió, què veiem? Les xarxes socials cada dia per nosaltres és més eina de comunicació de l'arxiu. Us he explicat que al començament hi havia aquells dubtes de què serviria. Estem notant que a poc a poc o fins i tot els continguts són més fàcils que ens arribin, que puguem accedir a continguts que se'ns tinguin en compte dintre la pròpia organització, que quan hi ha un ingrés o hi ha un fet noticiable se'ns tingui en compte per posar a les xarxes. Per tant, hi ha un canvi de dinàmica respecte a fa 4 anys, el qual és positiu, i la part que hem de millorar, en tot cas, no dic que estigui malament, però hem de treballar més en aspectes d'interacció i participació col·laborativa. No hem creat prou, creiem, prou interacció quan els seguidors. També és culpa potser nostra en el fet que no hem donat prou missatges col·laboratius, tot i que això últimament estem solucionant-ho perquè estem fent una prova de com la descripció d'un fons, concretament de fotografia, preguntant a gent que poden ser experts en diferents, llançant-ho a les xarxes, que ens ajudin a descriure aquestes imatges, i realment és positiu, però és entrar tota l'organització en aquesta dinàmica. En tot cas, amb això acabem. Només explicar-vos aquesta fotografia, perquè aquesta fotografia fa avui 85 anys que es va fer. És un grup de budistes que estan celebrant el dia de Santa Llúcia, que és avui, i els budistes tenen de patrona Santa Llúcia perquè és una professió que hi dedica i perd molt la vista. Segurament Santa Llúcia també és algú patrona nostra perquè hi deixem bastant la vista fent xarxes socials. És una picada d'ull amb un fons, el fons Josep Bangolí, que tenim a l'Arxiu Nacional, i és ben maca aquesta fotografia d'avui, 13 de desembre de l'any 33. Doncs vull fer 85 anys. Bé, moltes gràcies. Comencem l'ordre de preguntes. Qui vulgui començar? Tenim un micro, si no se sent, però ara ens hi posarà. No us heu plantejat Instagram, també? No. Aquesta pregunta l'havíem comentat al començament, és on sortia. Estava en el guió, gairebé. Bueno, sí, ens podem plantejar Instagram. Comentava abans amb el Sergi, abans de començar, que ja deia, segurament sortia aquesta pregunta. I jo li deia, tenim un auditor, que tenim les auditories de l'Arxiu Nacional, que tenim un sistema de qualitat, i tenim un auditor que fa 2 o 3 anys que diria, hauríeu de deixar de fer Facebook o hauríeu de fer Instagram? Sí, ja ens agradaria, però el tipus editorial és aquest. I no podem dedicar-hi més hores,
perquè i tant hi haguéssim les 7 hores i mitja de cada u diàries, potser ho podríem assumir. Simplement no podem. Segurament estaria bé, eh? No... Ja ens agradaria. Hi havia una altra pregunta que segur que sortirà. Hem de pensar. Mentrestant, algú més? Jo com a editor d'un canal de xarxes socials puc fer servir les vostres imatges i publicar-les a Twitter, per exemple? N'estava preparat, eh? A veure, si es agafa la imatge de Facebook, pot agafar, en tot cas. Un editor de xarxes socials que vagi, haurà d'anar a arxius en línia igual que nosaltres i hi ha un advertiment... Sí. No sé si està bé. Ja no tenim obert, tancat. Anem a la diapositiva. Bé, quan dèiem que nosaltres anàvem aquí, fixeu-vos que posa, aquesta imatge pot estar sotmesa al copyright. Eh? Aquesta imatge concretament sembla que no té el copyright, perquè en tot cas bueno, el copyright és Generalitat, que estaria domini públic, però n'hi ha altres que sí. Aquestes imatges es posen aquí, en el moment en què entrem al cercador, no és aquí, ja posa un advertiment dient que aquestes imatges es posen aquí per ús de l'investigador, de l'usuari, per ús propi i per investigació, no per publicar-les. Si les volem publicar, s'hauria de fer és demanar si està sotmesa a copyright i o, si no se sap, doncs diran que no se sap i allà tu no, diran que no, o quines condicions hi ha. Ens passa que tenim aquest cercador, que és un cercador bastant obsolet, que estem en fase de canviar-lo, que segurament aquestes coses s'expliciten més bé en el nou cercador. Ara, avui per avui, no sabria què dir-te. Jo crec que no pots agafar-la i així impunament publicar-ho, ja que ho fan. Ens trobem imatges que estan aquí a arxius en línia que es fan. Les nostres, a diferència d'altres que les agafen simplement, estan identificades perquè els arxius, biblioteques, centres documentals les referenciem totes, és la diferència, i que hem vist que des de que hem començat a fer nosaltres, altres centres que no ho feien, altres centres d'arxius, ho estan fent també. És a dir... això de posar la referència concreta d'aquella imatge a nosaltres ens serveix molt, perquè molta gent, per exemple, localitza aquesta imatge a les xarxes socials i llavors fa la petició. Vull la imatge que sortia una senyora amb un carro, no sé com. Esclar, és molt complicat de localitzar aquella imatge entre 6 milions d'imatges. En canvi, si aquella persona diu no, vull la imatge del fons 58, número 300... Aquí t'està dient que és una imatge que tenim a l'Arxiu Nacional, perquè a vegades també la gent, els usuaris, troben una imatge que es pensa que és de l'Arxiu Nacional i al final, després de buscar, resulta que no és del nostre arxiu. Llavors aquí amb l'ANC1 vol dir que és una imatge que tenim a l'Arxiu Nacional. El següent número és el número amb què s'identifica el fons, en aquest cas en Gabriel Casas. I l'últim número és concretament el número que se li ha donat a aquesta imatge. Llavors automàticament la gent pot demanar allò i és molt més eficient. En aquest cas, ho comentaves fa encara no 15 dies, una editorial d'una revista de Eslovàquia, em sembla que era, que ens demanava una imatge concreta i a veure si la podia publicar. Ens enviava la imatge. Ens enviava la imatge. I
tornar bojos, buscant-les, en teníem de clavades gairebé, però aquella no la tenim en els nostres fons. Però clar, vam tardar 7 o 8 dies perquè esclar, no es donava cap referència, no estava, era una imatge no referenciada i vam arribar a la conclusió que no era una imatge nostra, i vam haver de dir, ho sentim molt, no podem donar ni autorització, haguéssim donat autorització, una revista eslovaca d'arquitectura volgués una imatge nostra com a gràcia, no? Doncs no era nostra, realment no era nostra, i vam poder saber, primer de tot perquè no estava identificada, i després, la resposta ja veus que és com a complexa. I amb això de, amb això de les imatges feu el que heu de fer. Ara bé, hi ha altres àmbits del món de la cultura que s'estan fent fotos sobre peces artístiques d'ara o per referenciar qualsevol activitat de la Generalitat i que s'estarien posant drets. Aquí sí que això aniria una mica en contra dels criteris que marquem nosaltres des de la DGAC. És a dir, una imatge històrica que és un fons determinat, que té una política de drets a darrere, doncs queda subjecte al temps del fons de propietat intel·lectual. I només quan passin els anys que estableix la llei, doncs quedaran lliures de drets. Però el que sí que no té excusa seria que nosaltres tota la producció actual que estiguéssim fent, la producció pròpia l'estiguéssim posant en drets. Aquest és el punt de vista del moment de la DGAC. Totalment d'acord. Fins que nosaltres parlem d'imatges patrimonials, hem parlat de les imatges. He posat aquesta imatge, fixeu-vos que és una imatge maca de l'Arxiu Nacional, està feta per una persona, un fotògraf, però que estava com a becari, contractat, becari, després d'un contracte, no li he posat peu, perquè és mera imatge, tot i que sigui preciosa, que la considerem, forma part de l'arxiu de gestió de l'arxiu, per tant, no li posem ni peu, serà el nom de l'autor i tenim molt ben considerat, però, com tu dius, aquesta considerem una mera imatge. Com les hem de considerar ara, les meres imatges, tot el que produïm. Això, la segona part de la meva intervenció era que el fet que tingueu molta feina no és excusa perquè ara ho tinc un Instagram. Per la part de reclamació, no? No, perquè de vegades redistribuïm la feina, només nosaltres tenim molta feina i som quatre i quedem... És molt important, perquè tenim uns materials preciosos. La prenem en consideració i ho elevarem a les instàncies oportunes que ens arribin de la feina d'això. Sí, d'acord, no? A veure, estem d'acord que jo... Però arriba un punt que... Ja deixaré que la crema. Sí. Això és el que passa per fer les comentes a dalt, tothom de la cara. Això, això. Alguna pregunta més? Alguna petició? Cap dels Reis? Podem ajudar d'alguna manera? No? Doncs, molt bones festes. Us convocarem ja de casa el primer trimestre del 2019.